tercer ESO una optativa que es diu robòtica i com el nom indica doncs fem de robots. Treballem amb Lego Mistron, NXT i amb el programa Enchanting i ara continua el meu company Kevin. També vam treballar una app per controlar-lo per via Bluetooth i que sigui més fàcil i així no tenir que programar una miqueta. I també van anar a un concurs de Lego Sumo, el Revolot, que es va celebrar a Olot fa uns 2 mesos o un mes i mig, més o menys, no em recordo. 3 mesos, 2 mesos, igual. I com van guanyar ens van premiar. I aquesta experiència va ser molt bona perquè això de programar i haver guanyat per el teu treball doncs et satisfés. A quart d'ESO hem estudiat la domòtica i hem fet un sistema d'habitatge domòtic i el resultat ha sigut molt favorable i hem fet una maqueta que avui hem portat i hem mostrat. Nosaltres al primer de batxillerat vam explicar com programem amb la llibreria Servo amb l'Arduino, amb un robot. Vam començar amb l'Scratch for Arduino i després d'anar al Citylab, que està a Cornellà de Llobregat, vam veure que ens agradava i que per al treball de recerca era millor començar a programar amb Arduino i ningú sabia res i vam estar mirant així una mica però ens en sortim bé. I ara per fer el treball de recerca ens va agradar molt una impressora 3D que hi havia al Citylab i volem fer-ne una.